I encara una darrera actuació dels Mossos d'Esquadra i és que aquesta matinada han detingut un home de 29 anys i veí de Granollers per conducció temerària per conduir sota l'efecte de begudes alcohòliques i de drogues. Els fets han tingut lloc poc després de les 5 del matí quan s'ha rebut avís que hi havia un vehicle circulant en sentit contrari a la C-17, a l'alçada del municipi de les Franqueses. Mentre els agents es desplaçaven al lloc per tal d'interceptar-lo, aquest ha provocat dos accidents, el primer al punt quilomètric 21, on ha fregat amb un altre turisme sense que els dos ocupants del vehicle contrari Montserrat hi hagin patit lesions, i un segon a l'alçada del punt quilomètric 26, on un altre vehicle ha volcat i els dos ocupants han patit lesions de caràcter lleu. L'home, al qual no li consten antecedents policials anteriors, està previst que passi a disposició judicial en les properes hores.